Engegar aquest cotxe és com trepitjar el fre i fer servir el dit índex per tocar el botó. En aquest moment el cotxe està engegat. Aquest és un dels tres primers taxis completament elèctrics que des de fa setmanes ja circulen per Barcelona. Són fruit de l'acord entre Nissan i l'Ajuntament per promocionar el vehicle elèctric i els seus conductors en destaquen la facilitat de conducció, però sobretot l'estalvi econòmic. De moment tenim sobre un 20% i és ara començant, només de moment. Suposo que més endavant l'estalvi econòmic serà superior. No hi ha canvis d'oli, no n'hi ha canvis de filtres, no n'hi ha, les avaries són molt menys perquè té menys peces movibles, amb la qual cosa serà sobre entre un 30 i un 35% més econòmic que el cotxe, inclús de gas. És un dels molts vehicles elèctrics que es poden veure i sobretot provar durant tot el cap de setmana a l'Expo Elèctric Fórmula E. 42 estands que mostren les últimes novetats en cotxes, bicicletes, motos i camions per distribuir mercaderies o netejar la ciutat. L'Expo Elèctric vol acostar la gent al vehicle elèctric i les tecnologies eficients, amb l'objectiu final de millorar la qualitat de l'aire de Barcelona i la qualitat acústica. I la sensibilització i promoció de l'estalvi energètic que permet el vehicle elèctric ja comença de ben petits. Els nens i nenes que s'han acostat a l'Arc de Triomf també han pogut conduir motos i cars elèctrics. Són dos dies d'activitats gratuïtes per familiaritzar els ciutadans amb aquest tipus de vehicles.